Benvinguts i molt bon dia. La intenció era oferir-vos una programació en directe a través del Facebook Live des de la Plana Ràdio, però els problemes que tenim amb la cobertura fa que fins uns minuts després d'haver-ho pujat, no poguéssiu veure aquestes intervencions. Ens trobem ara mateix davant del Col·legi Electoral d'aquí de Santa Bàrbara, on hi ha 4 meses. Tenim ara mateix aquí al nostre costat a la secretària de l'Ajuntament, en la qual parlarem, però primer que res, deixeu-me excusar que aquest espai el teníem previst fer-lo a les 12 del migdia en directe a través del Facebook Live des de la Plana Ràdio, tal com vos he dit, per problemes de cobertura no serà així, serà després que el publicarem. També és veritat que a les 7 de la tarda intentaríem fer una altra connexió, però si la cobertura és la mateixa, serà amb diferit. I posteriorment, a les 8:30 de la nit, 9, ja ens trobarem aquí al Col·legi Electoral per a conèixer aquests resultats. Tot el que recollim avui s'emetrà a les 10, és a dir, el que escoltareu a les 10 no serà en directe, però sí que serà tot el recull del que nosaltres haurem fet avui en aquest dia d'eleccions. Isabel Verge és la secretària de l'Ajuntament. Primer que res, com ha anat la constitució de les messes aquest matí a primera hora? Molt bon dia a tots. La veritat és que molt bé. S'han constituït a les 8:30 com s'havien de constituir, han comparegut tots els membres que estaven citats per a la Constitució i s'han pogut constituir sense cap tipus d'incidència. Tot i que no hi ha hagut incidències, tu al llarg del matí, ara són més o menys les 12 del migdia, com has vist el tema de la participació, el tema del moviment? Enguany la veritat és que gratament sorpresos perquè hi ha molta participació, ha vingut molta gent molt d'hora a votar, que no era l'habitual fins en aquest moment. Enguany hi ha hagut durant tot el dia molta gent, durant el que portem de matí, molta gent votant, i el que és remarcable és el fet de la presència dels membres dels partits polítics que es presenten a l'elecció. Sempre havíem tingut 1 o 2 representants, però la veritat, jo em sembla que està la llista completa des de primera hora i estan aquí, estan aquí tot el matí i estan donant una mica de joc, i també, sabeu què passa? Que també hi ha hagut una mica de, entre cometes, problemes, no? Perquè problemes no hi ha, el fet de la concentració d'aglomeració de gent per a l'accés al local electoral, que s'ha hagut de cridar una mica a l'ordre a la gent que deixés els espais lliures per a que la gent pogués accedir lliurement als locals i poguessin exercir el seu dret a vot lliurement i tranquil·lament, sense aquests agobis, que la veritat, hi ha hagut moments que han sigut una mica agobiants. Sí, perquè normalment hi ha 2 meses a una punta i a una altra del col·legi electoral i al mig és on se va concentrant la gent, no? Aquí ha sigut on hem tingut el fet que, en aquest cas, la Guàrdia Municipal ha hagut de dir-los, bàsicament, membres dels partits polítics, que deixessin espai, que si tenien ganes de fer tertúlia, que és molt normal que facin la tertúlia, que se dirigissin o fora aquí al passeig de les escoles davant del col·legi i que fessin les seues comentaris, però que deixessin un espai lliure i també per a que les messes també tinguessin una mica de concentració, que volguessin o l'enrenou també molesta a l'hora de fer la feina que han de fer. Isabel, vosaltres quan comenceu a donar dades? A les 2 de la tarda, el primer abans. Se diu l'abans de participació a les 2 de la tarda. El segon a les 6 de la tarda i llavors ja l'últim és quan ja s'han obert les urnes i ja s'ha escrutat les diferents taules per saber els resultats. L'altre dia algú me comentava a quina hora se sabran els resultats. Clar, això són eleccions municipals, no concorren en d'altres eleccions, per tant serà una cosa que pot ser ràpid, no? Pot ser ràpid i no pot ser-ho també, perquè sabeu que hi haurà molta més participació, perquè de fet les municipals sempre són les que tenen més participació. Llavors, clar, com més participació hi ha, més recompte s'ha de fer i sobretot si hi ha tranquil·litat, se compta perfecte i quadres a la primera, el problema és si no quadres a la primera. Jo calculo que, a veure, en l'experiència d'estos anys, sobre les 10 de la nit, crec que podria estar els resultats ja. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Nosaltres seguirem ara amb més entrevistes als diferents alcaldables, però ara anem a pujar aquestes imatges per a que la gent a la que els hi havíem dit que a les 12 del migdia estaríem en directe a través del Facebook Live, doncs puguen veure ja aquestes primeres impressions. Realitzarem diferents intervencions al llarg del dia. La nostra intenció des de la Plana Ràdio era fer-ho en directe, però els problemes de cobertura, que per cert també han sortit durant la campanya, els problemes de cobertura fan que no poguessin fer aquestes
aquestes intervencions en directe i que les haguéssim d'enregistrar. Problemes de cobertura que tenim. Sí, senyora, sí, i més a esta banda del poble, que és el lloc que està més allunyat de on està el repetidor, pues és on més problemes tenim. I si hi ha molts de mòbils en tota aquesta zona, pues encara pitjor. Sí. Antonio, de moment, alcalde de Santa Bàrbara, Sí. ja veurem què és el que passa amb aquestes eleccions. A quina hora has votat? Jo a primera hora, a les 9:10, el meu vot ja estava dins de l'urna, sí. Com estàs veient el moviment? Perquè abans parlàvem amb la secretària de l'Ajuntament i ens deia que hi ha molt de moviment en si ja dels partits i de tots els apoderats que porteu, hi ha molt de moviment de gent. Bueno, és normal, los partits, pues, tots tenim a los apoderats per aquí, fent acte de presència, més que res, perquè no tenim cap altra funció. Lo important serà quan se farà l'escrutini a les 8 de la tarda, i avui de moment, pues, bueno, desitjar que la gent vingui a votar quants més millor. He passat ara per les meses i he vist la participació, tenim 620 votants a les 12 del migdia, és un 23,9%, que penso que és una xifra bastant alta, perquè portem 3 hores de votacions, 620 persones són bastantes, penso. Sí, sí. Veieu que hi hagi molta mobilització? Jo crec que sí. A veure, a l'haver 5 partits, vulguis que no, això atrau molts de votants. Jo penso que podem arribar al 70% o inclús superar-ho. Com va viure vostè ahir el dia de reflexió? Pues en molta tranquil·litat. Mira, a casa posant-me al dia de correus electrònics que tenia pendents de contestar i ordenant les fotos d'esta última setmana, bueno, fent faena administrativa, podríem dir. A quina hora preveieu que se sàpiguen els resultats? Home, això serà ràpid. Imagino que sobre les 9 tindrem ja la xifra, a falta de potser algun vot per correu i això, però a les 9 ja tindrem la xifra bastant definitiva, penso. Per cert, és molt curiós perquè la gent de Junts sembla que aneu tots uniformats i he vist també molta gent que avui ha optat, inclús algun altre alcaldable, que ha optat per aquest color. Bé, nosaltres vam parlar, si tenim una roba d'este color, mira, ara veig que ve una candidata també, que ve en la mateixa roba que jo, doncs bueno, és un detall simpàtic, però res més, no vol dir res més. Moltíssimes gràcies, Antonio. Gràcies a vosaltres. Josep Lluís Gimeno és l'alcaldable d'Esquerra Republicana de Catalunya. És la primera vegada que va com a alcaldable i suposo que és la primera vegada que viu unes eleccions en directe d'aquestes característiques i tot el dia aquí, sense moure's. Sí, és la primera vegada que em presento, evidentment. És la primera vegada que faré un seguiment tota la campanya, tot el dia d'eleccions lo faré aquí saludant a la gent i canviant impressions amb els diferents rivals i amb la diferent gent. Sí, és la primera vegada i la veritat és que és una cosa enriquidora. Com es presenta el dia d'avui? Com ho estàs veient? El dia d'avui se presenta en una tranquil·litat absoluta perquè realment la feina s'ha fet una campanya elegant, s'ha fet una campanya en positiu i pensem que ara és el moment de recollir els fruits que ha sembrat. Hi haurà, diuen els analistes, jo no tinc ni idea, però els analistes diuen que hi haurà una disgregació molt del vot i que s'hauran d'arribar a pactes. Bueno, això és una cosa que ara en aquest moment és política ficció. A partir d'aquesta nit seran els resultats, mirarem com queden i a partir d'allí se podrà començar a parlar d'aquest tema. No és qüestió d'anticipar-nos, perquè clar, si ens anticipem, crec que ens anticipem al que vol fer l'elector. Explica'm una cosa, com vas viure ahir el dia de reflexió? El dia de reflexió per a mi va ser un dia normal. Pel matí vaig agarrar el tractor, vaig anar a segar herba, a migdia vaig dinar en la família i per la tarda, com tots els dissabtes, vam anar a passejar a Tortosa i per la nit vam anar a sopar amb la meva dona, un dia totalment normal. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Fa un momentet teníem a la vigilant municipal, que la tinc allà ara mateix, perquè volem fer-li, no res, unes quantes preguntes a la Sandra. Sandra, bon dia. Com a vigilant municipal, com estan transcorrent aquestes eleccions? En normalitat? Hi ha hagut algun moment, algun pic de gent que s'acumula, mos ha dit la secretària, no? Home, la veritat que estan transcorrint en normalitat, però si escolteu el rebombori hi ha molta afluència i estan tots així com una mica esperats a veure què passarà avui, però de moment normalitat. Has tingut que pegar algun crit d'atenció, em consta, a l'entrada, no? Sí, perquè s'acumula, sobretot aquí en general a l'entrada, i clar, no pot accedir la gent a votar, tots volen que els voten, però si no els deixem entrar no poden accedir. Avui estiràs tot el dia tu? Tot el dia. Acompanyarem a la secretària i a els treballadors de l'Ajuntament, i a vosaltres també, i veurem com acaba el dia. La jornada espero que bé. Són les teves primeres eleccions que vius en directe aquí a Santa Bàrbara. Les primeres eleccions que he vist en directe i la veritat que estic bastant al·lucinada de l'afluència, de la participació, però ja és el que li deia a Víctor abans, que millor que la gent decidís que el que vulgui.
Tot és pel bé del poble. Moltes gràcies, Sandra. A tu, a Batos. Fins després. Bueno, seguim dient que esteu en companyia amb la Plana Ràdio. Si ens escolteu pel matí, això és el que hem enregistrat. Volíem fer programació en directe, però el tema de la cobertura és, mos ha jugat una mala passada. No podem fer-ho en directe, però serà uns minuts després, si aconseguim pujar tots els vídeos, quan vostès podran veure a través del Facebook el que anem recollint amb els diferents alcaldables que es presenten a aquestes eleccions. Les teues, Ximo, no són unes primeres eleccions. Tu ja n'havies viscut unes altres, però una de les tòniques que m'han comentat totes les persones que m'he entrevistat fins ara és que hi ha molt de moviment. Tu com ho estàs veient? Perfecte. Penso que és la participació democràtica més important que tenim al poble. La gent elegeix qui vol que estigui assentat a la cadira durant aquests propers 4 anys. Elegeix els 11 regidors, per tant, bé, que la gent vingui, que vote i que no es quede a casa. Dis-me una cosa, tu hi has votat? Quan has votat? En qui has votat? Has vingut sol? Bueno, no, he votat en Àngels, altres han vingut aquest matí, després hem anat a esmorzar i hem tornat i ja he votat. Així que Santa Bàrbara França Unida ja té un vot. Has votat, ets dels que t'agrada votar a primera hora, a mitjan matí, a darrera hora de la tarda? De què depèn això? No depèn de res. Depèn de... M'ha dit Àngels, anem a votar, i et faig la foto, que Tere vol la foto. Doncs anem a votar i li passem la foto a Tere. I com has vist tota aquesta campanya? Pues, sincerament, hi ha hagut coses que no m'han agradat gens, hi ha hagut coses que crec que no tocaven. Nosaltres hem fet una campanya molt límpia, molt transparent, no ens hem ficat en ningú, però hi ha hagut algun moviment que va passar a la Plana Ràdio que no ens ha agradat gens, que el condemnem i que no ens ha agradat. Però bueno, jo crec que, ara ho parlava en Antoni Olles, crec que és les primeres eleccions de la història d'aquí a Santa Bàrbara que seran molt renyides i que hi ha molt de nivell entre la gent que es presenta. Així que això també és bo que la gent s'involucre, perquè hi ha molts de pobles que només hi ha una candidatura, no? Aquí a Santa Bàrbara n'hi ha 5, s'ha parlat molt de Santa Bàrbara, veurem a veure què passa. És bo que la gent s'involucre perquè al final tot és un benefici per al poble, no? Clar, és que això és el que diem, no? Que la gent s'involucre, que la gent s'apunti als partits. És complicat fer llistes, que no enganya ningú, és complicat fer llistes. I bueno, hi ha hagut 5 llistes, en bastant de suplents, que també compta, no 11 justos, 11 titulars que dic jo. Així que bé, que la gent s'ha involucrat i la veritat jo estic content per la campanya que han fet nosaltres, estic molt content i dono les gràcies a tota la gent que s'ha sumat al nostre partit, i així que ara, a les 8, a qui guanyi li donarem la mà, la felicitarem, igual que la resta de candidats que també han lluitat, i crec que ha sigut, ja et dic, ha sigut una molt bona campanya, tot i que hi ha hagut algun incident que, sobretot el dia del debat, va haver algunes coses que no em van agradar i el del tema de la Plana Ràdio tampoc m'ha agradat. Una altra qüestió, com vas passar el dia el dia de reflexió? Vaig anar als bous. Ah, molt bé. Em vaig anar als bous amb la meva dona, en Claris. Vam anar un bon cap de setmana a l'aldea, ens vam quedar a l'ermita i després per la tarda vam anar al camp de futbol a veure el Club de Futbol Santa Bàrbara i bueno, per la nit no ha sigut la millor nit de la meva vida, però bueno, hem intentat descansar una mica, ara després de dinar intentarem descansar una mica i agarrar la tarda de la millor manera possible i això, i animar la gent que continua venint a votar. Molt bé, gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim amb aquest recull de declaracions que vos recordo a partir de les 10 de la nit, podreu escoltar també des de la Plana Ràdio. No estirem en directe a les 10, però sí que recollirem, podreu escoltar tot el que hem recollit al llarg del matí i també tots els resultats de darrera hora de la tarda. Eva, concretament, és l'alcaldable del Partit dels Socialistes de Catalunya. Com ha anat aquesta campanya, Eva? Ha sigut una campanya molt bonica, molt activa per part nostra, estem molt contents del reconeixement de molta gent, ha sigut una campanya molt bonica. Com viu, Eva? Com va viure, per exemple, ahir el dia de reflexió? Ahir el dia de reflexió jo vaig treballar, com sempre. És que, de fet, és una de les coses que tu destacaves, no? Quan li fèiem l'entrevista, aquesta entrevista biogràfica, Eva destacava que és una persona molt treballadora, i donem fe. Molt treballadora, és que no sé dir que no, i també és un problema això, I vaig anar perquè fan falta infermeres i era la meva obligació i vaig anar. De totes maneres, el divendres sí que vas poder descansar, no? Sí, i tant, el divendres, de tarda, de matí també vaig treballar. Per de tarda vaig anar a Barcelona al míting al final de campanya de Pedro Sánchez i Zapatero, que estaven, però era al final de campanya de Collboni.
Tu com vius aquestes eleccions? Has estat des de primera hora del matí aquí, vens a estonetes, com ho estàs vivint? Ho estic vivint en tranquil·litat, tota la tranquil·litat que jo puc tindre, perquè sóc una persona nerviosa. No tinc cap tipus de neguit, estic convençuda de que serà un èxit, més que res per la participació de la ciutadania. Veig el poble mobilitzat, veig que això és una festa democràtica i tothom està votant i m'agrada, i per a mi això ja és un èxit. I després el nostre resultat esperem millorar-lo. L'altra vegada vam treure un resultat més que digne per les circumstàncies que teníem i ara espero millorar-lo. Dis-me una cosa, tu ets de dinàmiques a l'hora de votar totes les vegades que votes és a una hora determinada? Has votat ja? Encara no? No he votat encara, votaré a la tarda. No, jo no sóc de dinàmiques en res. És a dir, metòdica no ho soc massa, ni per a votar. Però bueno, també tinc una capacitat d'improvisació que em contrapesa una miqueta. Doncs bueno, Eva, moltíssimes gràcies. Vale, gràcies a vosaltres. Per Santa Bàrbara és una de les llistes d'agrupació d'electors que es presenta per primera vegada aquí al nostre municipi. Màrius Pont, l'heu conegut també durant, evidentment, els veïns de Santa Bàrbara i veïnes ja el coneixen, però els que no, els que ens veieu des de fora, l'heu conegut durant aquesta campanya, per cert, amb uns colors institucionals d'un altre grup polític. No, nosaltres també hem usat molt l'obert, hem usat l'obert perquè el nostre cartell tot és verd. I este matí, mira, jo que dius a l'armari, m'ho poso i ho he comentat a la Plana Ràdio, que en Antoni Ollés, quan ens hem trobat este matí, hem dit, ui, anem del mateix color. I hem comentat, la gent ara dirà que tenim pactes fets ja. Bueno, bon humor a les coses. Sí que ha sigut una nota curiosa perquè les primeres fotos dels primers alcaldables que m'han arribat, que han votat, heu sigut vosaltres i anàveu los dos en el color corporatiu. Bona observadora. Màrius, què ens pots explicar d'aquesta campanya i sobretot d'aquest dia que estàs vivint aquí? Jo em penso que, a veure, la primera cosa és, ho vaig dir i ho reitero, felicitar el poble de Santa Bàrbara perquè en tantes bones propostes sobre la taula, evidentment això redundarà en benefici del poble. La segona, hem mantingut i mantenim que és bo que la gent participi en la presa de decisions. A veure, la decisió, si no la més important, una de les més importants és avui, per tant, que la gent avui vingui, que participi, és importantíssim. I l'altra, també avui molta gent te diu sort, i jo els dic, sort no, el que vosaltres decidiu, per tant, una mica això. Escolta'm una cosa, és la primera vegada, evidentment, que vas com a alcaldable. No sé si és la primera vegada que vius unes eleccions tan de prop. Bé, quan mon pare estava a l'Ajuntament i portava el juzgat, era el que organitzava aquesta jornada electoral i alguna vegada ens havia demanat col·laboració amb en germana i a mi per dir necessito allò que en diuen representants de l'administració o els que organitzen les taules i l'ajudàvem en tot això, per tant, ho he viscut, però fa molts anys. Estàs recolzat també per tota la gent de la vostra agrupació? Sí, perquè 19 persones van dir algú vol ser apoderat o apoderada i 19 persones van dir jo vull ser apoderat o apoderada i mira, tenim 19, bueno, a part d'altres que no han decidit d'allò i també estan per aquí, però sí, tenim un bon nombre de gent. Com vas passar ahir el dia de reflexió? Ui, en un dinar de paella i a més, i ho he penjat al meu estat de WhatsApp, en un gin tònic al final, que vaig posar reflexionant, però a veure, em penso que hi ha una cosa imprescindible, que és que la gent, el nostre temps personal, d'amics, de gaudir de la vida, l'has de mantenir. Per tant, en molta tranquil·litat, però això en una bona paella, entre amics i amigues, i en un gin tònic final per acabar de reflexionar. Moltes gràcies, Màriu, i hasta d'aquí una estoneta que tornarem amb vosaltres. Ens parlem quan vulgueu. Nosaltres seguim aquesta tarda des del Col·legi Electoral, tal com vos hem dit, no podem fer les retransmissions en Facebook Live, però ara ens trobem aquí en aquesta mesa en la que de moment la cosa s'ha paralitzat una miqueta, no hi ha molta participació, ara veiem unes quantes persones que entraran i em sembla que n'hi ha una que és la primera vegada que vota i n'estàvem buscant algú que fora la primera vegada. Vine, un momentet, explica'm una miqueta com ha anat el tema de com heu viscut la jornada, de moment a una hora a punt de finalitzar. Pues en molta tranquil·litat, perquè la gent ha vingut molt a poc, no s'han aglomerat, la gent s'ha comportat tothom molt bé i bé. No. És la primera vegada que estaves a una mesa? No, ja hi havia estat més vegades. I sí que em sembla que és la primera vegada que estava a una mesa, ets tu, no? Sí. Perquè, a més, tu també serà la primera vegada que votaràs? També. I has votat o no? No, encara no, després. O sigui, tu no votaràs fins al final? Sí. I t'ha agradat aquesta experiència o com? És avorrit? Bueno, està bé. Quin percentatge de vots tenim aquí, més o menys? Quin percentatge? 50%. Devem anar sobre el 60, més o menys.
Molt bé. Bueno, a votar, no? Suposo, exercir el nostre dret. Sí, clar, en això hem vingut, no? Tinc allí una jove que és que jo volia parlar amb algú que votés per primera vegada i mira per a on, coincidències de la vida, Mònica. És la primera vegada que votes. Sí, sí, sí. Què has mirat tu a l'hora de votar? En què t'has fixat? Que facin coses pels joves i intentar millorar el poble. Estaves il·lusionada en votar o com? Bueno, la primera vegada, sí. I escolta'm una cosa, tu que segurament has pogut parlar amb els teus companys, normalment la gent de la teua edat estan contents de votar? És a dir, tots els teus companys vindran tots a votar o no? Bueno, la poca gent que he parlat sí que han vingut a votar este matí. Sí, sí. Bueno, doncs mira, farem una cosa, mirarem com votes, ja que és la primera vegada que votes. Ha sigut casualitat de la vida, perquè jo en ella me l'estimo molt, però mira, anirem a veure com votes. Va, endavant. Sí, ara Víctor me diu, fes la retransmissió com si fos un partit de futbol. Ara diuen el número, no? En castellà l'estan fitxant. Exacte. La primera vegada que posen el seu nom. Sí, mira, ella ficarà el sobre dins també. Molt bé. Molt bé, la primera vegada que vota, doncs també ha estat interessant, no? I gravat per la posteritat. Bueno, seguim. Bueno, seguim fent una roda, ara no parlem ja amb els alcaldables com hem fet aquest matí, sinó amb gent dels diferents partits polítics que està, per exemple, com a apoderats o que estan seguint les eleccions. Com ha anat la jornada? Pues bueno, tenim un 58% de participació, és una miqueta menys que el 2019. Esperem que esta hora que queda pues, que augmente. És una miqueta menys, tot i això, tot el dia ha estat ple de gent aquí, no? Sí, la sensació és que anava molt bé, però quan mires percentatges és menys que fa 4 anys. Sí que és cert que els percentatges tampoc no són no són molta disminució, no?, en aquest sentit. Bueno, el 2019 era el 70%, vam tancar, encara queda una hora, a veure si la gent s'anima. Has vist molta gent jove votant, per exemple? Pues a partir dels 30 cap amunt, de 30 cap a baix poquets, però bueno. Com ha estat aquesta primera vegada aquí tot el dia seguint des del col·legi electoral? Pues jo crec que tot és un aprenentatge, és d'aquí 4 anys hem de fer això, per exemple, no? Són tot idees. Bueno, anem parlant una miqueta, anem fent el seguiment de... Mira, els socialistes, també heu estat aquí tot el dia o com? Sí, bueno, han anat fent turnos i portem quasi tot el dia, sí. Com heu vist aquestes eleccions? Tu és la primera vegada que les vius en directe aquí a Santa Bàrbara, no? Bueno, com a segona d'una llista. Sí, com a candidat en una llista, sí, és la primera vegada, però vaja, jo veig que hi ha bastanta participació, tot i que seria bo que n'hi hagués molta més. Sí, perquè ara mateix estàvem comentant les xifres i es veu que és un percentatge menys, no?, que les passades. Una miqueta menys, crec que és, però Santa Bàrbara, Déu-n'hi-do, perquè Catalunya és, crec que un 3%, doncs a Santa Bàrbara crec que està bastant igualat que el 2019. I com ha anat aquesta experiència per primera vegada seguir al peu del canó tota aquesta jornada? Bueno, se fa una mica pesadet estar tot el dia aquí, però bé, a veure, agradable. Mira, tornes, vas a fer el cafè, bé. Anem a veure, seguim amb més... Bueno, va, seguim amb més gent, que esteu tot el dia un munt de gent per aquí, no? Marta, tu no les havies viscut mai tan intensament, unes eleccions, o sí? Bueno, a veure, jo sóc de les persones que s'impliquen en política i, per tant, totes les eleccions les he viscut el més intensament que he pogut. I, bueno, esta vegada especialment, perquè també ens presentem en una alternativa diferent i bé, doncs sí. Com se viuen unes eleccions aquí a Santa Bàrbara, formant part d'una llista com a apoderades també? Bueno, se veuen molt intensament i molt il·lusionats tots, estem molt il·lusionats a veure si la cosa va bé. Com ha anat el dia? Com ha transcorregut? Bueno, de les 8:15 que estem aquí, el nostre grup han fet torns, uns al matí i els altres a la tarda. El que passa que al final les ganes de saber el que està passant te fan estar aquí, no? I jo he dit, doncs va, vaig un ratet a casa i torno de seguida i a les 5:15 ja estava aquí perquè no m'aguantava. Si viuen nervis? Jo crec que en general nosaltres estem molt tranquils,
però en general suposo que és normal, no? Són 5 partits, la gent veiem que hi ha molta participació, que la gent està molt atenta del que està passant i tenim moltes ganes de que siguin les 8. Nosaltres també tenim ganes de que siguin les 8, anem veient, a veure, no sé en qui podem parlar més ara mateix. Bueno, com estan aquestes eleccions? Ui, tu ets la primera vegada que votes, sí? Va, doncs explica'm com ha anat aquesta experiència. Doncs mira, bé. Un en què s'hi fixa quan ha de votar? A veure, tu, per exemple, que és la primera vegada que votes, què has valorat? No ho sé. Home, alguna has tingut que valorar, no? O a vegades també és veritat que hi ha joves que potser voten per les tendències de casa, no? Hi ha d'altres que voten perquè tenen amics que van a una llista. Hi ha d'altres que miren les propostes dels candidats. Bueno, he anat... Sí, les propostes, he mirat, sí. Propostes per a la gent jove, suposo, no? Sí, home, claro. Això és importantíssim. Per nosaltres sí, que no tenim res al poble. I has vingut ara a votar o Sí, ara no has estat en tot el dia? No, perquè estic estudiant per la CL. Estudiar per a la selectivitat, gràcies. Deixem la retransmissió perquè després tornarem a connectar ja a l'hora final per saber ja els resultats. Acaba de sonar el timbre del col·legi electoral, el timbre del pati de l'escola dels xiquets i xiquetes, al col·legi Jaume Balmes, i de fet ja s'han tancat les portes, a les 8 de la tarda ja no pot entrar ningú, hi ha molta expectació, estem precisament en una de les messes, ara procediran a obrir les urnes i a començar a fer el compte de vots. També veiem que hi ha molta expectació dels diferents apoderats dels diferents partits polítics. Concretament, sabeu que concorren a les municipals de Santa Bàrbara 5 partits polítics, per tant, són diferents els apoderats que ens acompanyen en aquesta jornada. I ara el que farem serà ja visualitzar una mica com es fa el recompte de vots en aquesta taula i després anirem a una altra. Bé, a hores d'ara ja sabem el resultat dels vots i també el resultat dels regidors. En aquest cas, Junts per Santa Bàrbara té 3 regidors amb un 30,72%. Per Santa Bàrbara, 3 regidors amb un 25,83%. Esquerra Republicana, 3 regidors amb un 23,44%. Santa Bàrbara Avança Unida, un regidor amb un 9,67% i Partit dels Socialistes, una regidora amb un 8,87%. Eva, com valores aquest resultat? Bueno, per a nosaltres no ha sigut un bon resultat, òbviament. L'altra vegada, en molta menys feina, perquè vam anar més a correcuita, vam fer 40 vots més que aquesta vegada i, per tant, no és un bon resultat. Nosaltres esperàvem més,
però en definitiva el que importa és el vot de la gent, la decisió és de la gent, l'hem de respectar i ara ens toca segurament anar a l'oposició i fer una oposició digna i constructiva. I com valores la resta de resultats en el que no hi ha hagut una força majoritària? Bueno, això ho sabia, jo ho tenia clar, que no passaria, que no hi hauria una força majoritària. Però bueno, s'ha de pensar que hi ha una força que té la que té més vots, que èticament a aquesta força és a qui li correspon buscar els pactes per a governar, però en democràcia tot és possible. Eva, moltíssimes gràcies. D'altra banda, també anem seguint amb aquestes entrevistes. En este sentit, Esbau, Santa Bàrbara Avança Unida, de moment un regidor. Ximo, com valores el fet de que baixeu de regidors, no? Malament. Normalment els electorals tothom guanya, no? I nosaltres han baixat, vull dir, és el que hi ha. Ja va haver molta gent que ens va dir que ens presentàvem en el PP i que si ens haguéssim presentat en un altre partit trauríem més vots i no ha sigut així. Llavors, bueno, un regidor, llàstima per Àngels, que ha estat 4 anys currant moltíssim, crec que hem estat 4 anys donant-lo callo, pensava que trauríem els mateixos resultats, ens hem quedat en un, i bueno, a partir d'ara s'obri un altre ventall i a veure què passa aquí al poble. Un ventall totalment diferent, com ho valores? Perquè, de fet, la resta de grups han tret 3 regidors cadascú. Evidentment, hi ha una força que és la més votada, però són 3 regidors. Bueno, que Junts baixa un regidor, que Esquerra ne puja un, Som Poble, després de la campanya que ha fet, treu 3 regidors, ha fet mal, no? Les coses clares, ha fet mal als altres partits, ha agafat el vot potser del MAP. Bueno, a partir d'aquí, a veure què passa, a parlar-ho, i si es pot pactar en qui sigui se pactarà, i si no, nosaltres a l'oposició, i estar 4 anys més a l'Ajuntament de Santa Bàrbara sumant com han fet fins ara. Molt bé, gràcies. Tal com vos estàvem explicant, la veritat és que 3 empats, 3 triples empats, tot i que sí que hem de dir que Esquerra Republicana de Catalunya en la passada legislatura només tenia 2 regidors i ara n'augmenta un altre. Jimeno, fes-nos una mica de valoració al respecte. La valoració és, primerament, agrair a tota la gent que ha depositat la confiança en Esquerra Republicana. Com a resultat, augmentar un regidor des de la legislatura passada en un candidat nou i en diferents canvis, lo valorem com a molt positivament, i en un principi que això només és el principi del nou equip que havíem pensat preparar per a Esquerra Republicana. Era el que vosaltres esperàveu? Esperàveu més? Possiblement esperàvem 3 regidors. O sigui, la idea era treballar. La idea que s'havia treballat des del primer moment era entre regidors perquè era evidentment que només quedaven 6 regidors en joc després de descomptar els partits i era molt difícil passar-te d'aquesta fita. Amb aquests resultats vol dir que haureu de començar a pensar en pactes? Ara, en aquest moment, analitzarem els resultats tal com han anat. En les diferents seccions electorals hem tingut més bons resultats, hem tingut més mal resultat, però és una cosa que això vindrà a partir de demà o després de demà o quan valoréssim realment quina és la situació i com us ha deixat el que s'anomena el poble. Moltes gràcies. Per Santa Bàrbara és la segona força més votada a les eleccions municipals de Santa Bàrbara. Sabeu, ja us parlàvem d'aquest resultat, d'aquest triple empat i aquests regidors que s'han quedat concretament per als socialistes i per a Santa Bàrbara Avança Unida. Màrius, com valores aquest resultat? Home, valoro, primera, que si parla el poble és el que diu el poble, i segona, nosaltres partíem de zero, ara ho estàvem comentant, partíem de zero, teníem el partit, diguéssim, molt difícil, i haver tret 3 regidories pensem que és important i que ens dona molt de joc, tal com està repartit l'espectre de les 11, que és 3, 3, 3, 1, 1, aquí hi ha molt a jugar, molt a negociar, penso, i que el que he dit moltes vegades, que a banda de la campanya, que s'han dit unes coses, unes altres, en definitiva, hi ha moltes propostes bones sobre la taula i penso que això ha de ser la base per a mirar de millorar coses de Santa Bàrbara. Com valores el fet d'aquest triple empat? Vosaltres esperàveu més, esperàveu menys? A veure, quan surt a jugar un partit sempre aspira una miqueta a veure si pot fer, però a veure, jo em penso que a banda de les il·lusions de cadascú, inclús recordo que al debat l'alcalde va dir jo voldria la majoria absoluta.
A veure, el que corria pel poble estos dies, si posaves l'orella, era que les coses podien anar molt igualades. I fins i tot no sé qui em va fer una porra l'altre dia, veig que l'ha encertat. Que em deia, serà això? I aquell que em va dir això l'ha encertat, però de ple. Això vol dir també que haureu d'estar tots oberts una mica als pactes. Bueno, claro, és que ara s'obre un escenari bastant important, perquè aquí hi ha molt de partit a jugar, és el que diem. Llavors, clar, què passarà? Jo sempre ho he dit, és dir, no hi ha res preestablert, per part nostra almenys, i a més, m'he cansat de dir moltes vegades que nosaltres no depenem de ningú, no mos vindrà ningú de fora a dir feu això. Jo no sé els altres com ho tenen, aquest tema, no? Però aquí hi ha molt a jugar perquè en aquesta igualtat els propers dies ens haurem de reunir per la vora de què fem cadascú, què proposem. I jo recordo que el dia del debat César ens va plantejar una pregunta que era en cas de no tindre, on aniríeu? A mi, està clar, a buscar que sigui Santa Bàrbara governable i sobre programa, a veure què és el que farem i de quina manera. Penso que també és important de quina manera ho volem fer, perquè no tot s'hi val de qualsevol manera. A partir d'aquí, el que toca fer farem. Però vull dir, que sempre he dit que nosaltres, com que no teníem res preestablert, què farem? Ens reunirem, ne parlarem, valorarem i decidirem cap on tirem. Moltes gràcies. D'acord. En este cas, Junts per Santa Bàrbara, és que de vegades aquests noms també poden donar confusió, per Santa Bàrbara, Junts per Santa Bàrbara. Junts ha estat la força més votada, ha aconseguit 3 regidors, però en perd un, perquè fins ara tenien 4 regidors. Un empat que no sé si pronosticàveu. Bé, al poble se parlava d'això, d'un possible triple empat. Sí que és veritat que a nivell de vots nosaltres som la força més votada i estem contents per això. Portem 80 vots a la segona força i 120 a la tercera, però la llei d'on, les matemàtiques fan que tots 3 tinguéssim 3 regidors. Per una banda estem contents, perquè són la força més votada, però per una altra una mica disgustats per haver perdut un regidor. Però bueno, el poble ha decidit així i durant els pròxims 4 anys nos haurem d'entendre d'aquesta manera. Clar, ara queda que Santa Bàrbara, de moment, amb aquest empat, haureu de fer algun tipus de... S'haurà d'arribar a algun tipus d'acord. No sé si has pogut parlar ja amb algú, no sé si de moment hem de deixar reposar aquestes xifres. Bueno, és evident que s'haurà d'arribar a algun acord. Aquesta no és la nit ni és el moment ara per a parlar de pactes. Això demà parlarem tots els que estàvem a la llista, mirarem quina és l'opció més convenient i els pròxims dies suposo que acabarem arribant a algun acord. Sí, sí. No sé si hi ha alguna cosa més que vulguis comentar. No, donar les gràcies a tota la gent de Santa Bàrbara, a tots aquells que nos han votat i nos han renovat la confiança i a los que han votat a la resta de partits, igualment, perquè en democràcia s'han d'acceptar els resultats i no pot ser d'una altra manera. Moltíssimes gràcies, Antonio, i nosaltres donem per acabada aquesta connexió que durant aquest dia d'avui tant el Víctor Montecino darrere la càmera com qui us ha estat parlant, Tere Giner, us hem estat acompanyant. En breu ho podreu escoltar també des de la Plana Ràdio.